tenim el repte d'adaptar-nos al canvi climàtic. I si et donéssim veu? Instal·lem més plaques solars i molins? Ei, i el nostre paisatge? Fem prou per aturar el canvi climàtic? Canviem la forma de produir aliments. Però s'apujarà el preu del menjar? 20.000 invitacions, 100 persones triades a l'atzar. Un procés deliberatiu per millorar les polítiques de canvi climàtic. Assemblea Ciutadana pel Clima de Catalunya. Participa-hi. La teva veu és canvi. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.